Molt bé. Doncs benvinguts, benvinguts a tots al curs que ha muntat l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. El títol d'aquesta sessió és la introducció a les Smart Cities, a les ciutats intel·ligents. És un concepte que segurament ja fa molt, molts anys que està corrent, val? I que potser inclús per alguns podria arribar a ser un concepte antic, sobretot pels més tecnòlegs, però crec que segueix totalment vigent, com a mínim, la seva filosofia i els seus objectius i de cara a futur encara més. Val? Bueno, jo em presento primer de tot, sóc el Joan Duran. Jo treballo per la Secretaria de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya. Concretament treballo al Centre de Telecomunicacions, el CETITI, però principalment estic ocupant-me dels projectes i objectius que busca la Secretaria de Polítiques Digitals en la Generalitat de Catalunya. Primer de tot, només comentar-vos que aquest curs el que busca és que tingueu una pinzellada, una visió general de tot el que significa en l'àmbit de les ciutats intel·ligents, però no només què significa el concepte i quins projectes pot haver-hi i com les noves tecnologies ajuden a millorar els municipis, sinó que també veieu que a Catalunya s'estan fent moltes coses en aquest sentit, val? I sobretot que veieu que tots els fruits dels projectes que s'estan desenvolupant a Catalunya, en part, són gràcies a que des del govern es va establir una estratègia per tal d'impulsar projectes d'innovació tecnològica. A nivell operatiu, val? Només comentar-vos. Podeu comentar qualsevol cosa a través del xat. Ara ja som més de quasi bé 50 persones, però cap problema en manifestar qualsevol cosa que tingueu en el xat. I si teniu alguna pregunta concreta sobre el que estem parlant, val? Avui, en aquesta primera... Bueno, no ho he comentat, però aquest curs té dos dies diferenciats, dos parts diferenciades. La primera part és la que té a veure amb l'explicació de l'estratègia Smart Catalonia, que és la que us faré jo, i una segona part, diguem, més teòrica sobre què és tot això de les ciutats intel·ligents a nivell teòric. Val? Llavors, aquesta primera part és la d'avui, la que faré jo, i després vindrà segurament la Rosa Parellell. No sabem si podrà finalment fer-ho, si no seria l'Arnau Sala de la Fundació IDOSCAT qui farà aquesta segona part de la sessió. I després, el dijous, primer haurem vist una pinzellada general del que és l'estratègia de Smart Cities i d'implantació d'innovació tecnològica al territori, i després veurem la part més teòrica, i dijous veurem la part més pràctica. Val? Tindrem l'oportunitat de conèixer quins casos concrets, quins projectes d'Smart Cities i de ciutats intel·ligents estan fent a Catalunya, i a més de primera veu, de primera mà, val? Des de tres municipis diferents, us explicaran tres casos d'èxit diferents perquè pugueu veure que això de la innovació tecnològica, sobretot en el sector públic, no és ni molt menys una quimera, ni molt menys un somni, sinó que realment s'està fent moltes coses a Catalunya. Crec que no m'oblido gaire cosa més. Llavors, sense més, us passaria a explicar el que és Smart Catalonia, val? Que és l'estratègia Smart de Catalunya. Passaré a compartir pantalla i recordar-vos això, qualsevol pregunta que tingueu la podeu expressar, o si és una opinió o és una reflexió que feu durant la sessió, jo intentaré estar al tanto, i a l'apartat de xat, a l'apartat de xatejar també podeu parlar per tal de que sigui el més fructuós possible, no? Tot plegat. Vinga, som-hi. Anem a compartir pantalla. Vale, ara mateix hauríeu d'estar veient això. Bueno, si pel que fos no estiguéssiu veient ara la portada de la presentació, sisplau, a través del xat o a través de preguntes m'ho comenteu. Si no, començo. Bueno, per parlar de Smart Catalonia, de l'estratègia Smart de Catalunya, ens hem de remuntar a bastants anys enrere. Val? Fa diversos anys que vam veure des de Catalunya que teníem moltes oportunitats en l'àmbit de les noves tecnologies. Vam veure que, primer, òbviament, les coses més òbvies. Vam veure que les noves tecnologies ajuden a crear llocs de feina,
ajuden a millorar i a fer més eficients les infraestructures del país, a millorar els seus serveis, inclús també repercuteixen en molts casos en la millora del medi ambient. Però a més també vam veure que les principals fires internacionals que s'acollien sobretot a Barcelona tenien molt de renom. I per tant vam veure que l'àmbit de les noves tecnologies era una pota que havíem de reforçar sí o sí. Per aquest motiu, a més, entre els anys 2010 i 2014, també vam veure, a més, que el concepte de Smart City començava a implantar-se. O sigui, va començar com una espècie de moda. També a nivell de curiositat heu de saber que el concepte Smart City es va crear per una empresa multinacional, que és IBM, que bàsicament el que va intentar va ser intentar colar els seus productes tecnològics en l'àmbit dels ajuntaments, en l'àmbit del sector públic. I va passar el concepte de smartphone al concepte de Smart City. Tot això que va començar com molt marketingià i molt buit de contingut, segurament al principi, va començar a deixar de ser una moda per confirmar-se una tendència. I a Catalunya vam començar a veure doncs, que hi havia Barcelona Smart City, Terrassa Smart City, Reus Smart City, Sant Cugat, Cambrils... Vam començar a veure que aquest concepte es començava a adoptar d'una forma molt, molt, molt rellevant. Però és que, a més d'això, a nivell europeu, vam veure que hi havia una tendència molt bèstia en la qual es van identificar 240 ciutats que en el seu pla d'actuació municipal hi havia la paraula smart. És a dir, va ser un boom a nivell de tendència molt bèstia, sobretot, com bé us comentava, al principi ben bé ningú sabia a què es referia aquest concepte. Però a poc, en aquest estudi que es va fer de la Unió Europea, es va anar desgranant què volia dir això de ser un smart city. Llavors, d'aquestes 240 que deien que feien alguna cosa smart, així a la babalà, se'n van seleccionar 37 que realment, per temes d'àrea, volum i estatus, eren seleccionables per fer aquest estudi més en profunditat de si realment eren smart o no. D'aquestes 37 se'n van seleccionar 20 i d'aquestes 20 van sortir les que la Unió Europea va designar com les 6 millors smart cities a nivell europea. I va haver-hi Helsinki, Manchester, Amsterdam, Copenhague, Viena i també Barcelona. Llavors, a nivell de Barcelona vam voler investigar per què Barcelona era una de les 6 millors smart cities i aquest concepte, doncs, a què ho veia, no? Vam veure també, doncs, que això, el 2015 va ser inclús nomenada Barcelona com la primera Smart City a nivell mundial. Llavors vam veure diferents coses. Vam veure primer que el tema de les fires, el tema d'acollir les fires internacionals en l'àmbit de les noves tecnologies era segurament la ciutat més important, però no només això, sinó que va començar doncs, a rebre certs distintius que la feien única. Llavors tot això per què va ser? Tot això va ser perquè Barcelona va decidir en el seu moment trencar la forma com treballaven a nivell organitzatiu. O sigui, és a dir, Barcelona va decidir generar un seguit de programes per àmbits concrets en els quals es trencaven els departaments típics que té un departament. No, jo tinc només l'àmbit d'eficiència energètica, no sé què. Jo només tinc l'àmbit de la mobilitat, jo només l'àmbit de la seguretat. Doncs tot això es va començar, diguem, a desfer i a replantejar per tal de veure com les noves tecnologies es podien implementar en cadascun d'aquests 22 programes que van crear. Es van crear 22 programes en els quals van fer la reflexió sobre com introduir les noves tecnologies en aquests àmbits. I d'aquí en van sortir 200 projectes diferents. Molts d'ells van ser proves pilot i d'altres van acabar sent com a servei. De tot això, la Generalitat va dir, ostres, ara mateix tenim una ciutat com Barcelona com a referent com a Smart City, però, escolta, Catalunya realment hauria de fer alguna cosa al respecte. És a dir, nosaltres com a Generalitat no ens podem permetre el luxe de que tot l'engagement, tot el que té a veure, diguem, amb producció i innovació i que hi hagi, diguem, una certa prosperació, estigui concentrada a la capital. Llavors, què fem amb la resta de Catalunya? Com podem implementar aquest model d'èxit que va tenir Barcelona a la resta del territori, a la resta de Catalunya? Per què ens van fer aquesta pregunta? Home, doncs, és evident, no? Perquè el concepte de Smart City
Sobretot és molt urbà, no? És molt de carrer, val? I llavors nosaltres vam veure que teníem una oportunitat per estendre, elevar aquest concepte de Smart City a concepte Smart Region, o sigui, a concepte de regió, no pensant en l'àmbit municipal de municipi, sinó elevar-lo a nivell de regió. He vist que ho he estat preguntant per el tema de les presentacions. Això, la presentació no us preocupeu perquè la tindreu a disposició sense cap tipus de problema. Ja us passaran l'enllaç. Llavors, vam fer aquesta reflexió i vam veure que és això. No tots els reptes que enfronta una ciutat són pensats només pensant en l'àmbit urbà, no? Perquè a Catalunya tenim temes rurals, òbviament, de boscos, muntanyes, d'agricultura, ramaderia, inclús el propi concepte de mobilitat entre municipis, la mobilitat concebuda com un tot, no com una cosa que està dins d'un municipi, sinó que passa a nivell territorial. Òbviament, tots els temes d'emergència climàtica i energètica s'han d'afrontar de manera global, com a país. No es poden afrontar ciutat a ciutat. Cada ciutat no pot anar, diguem, posant el seu gra de sorra perquè no és eficient, val? S'ha de fer des d'una estratègia que va molt més d'una forma molt més supramunicipal, i perquè vam veure sobretot que Catalunya té una característica bastant important que molts cops ens n'oblidem, que és que té moltíssims municipis i que, a més, a nivell europeu, des d'Europa, es considera que una ciutat o municipi és petit quan és de menys de 20.000 habitants. Per tant, el 90% de pobles que hi ha a Catalunya, des d'un punt de vista europeu, són petits. Llavors, què fem amb tots aquests municipis, que són 900 municipis que hi ha a Catalunya, que no els estem dotant d'una estratègia, d'un suport, perquè elles també puguin ser smart en el seu petit espai territorial, perquè elles també es puguin desenvolupar, perquè elles puguin també usar les avantatges de les noves tecnologies per millorar els seus serveis. Tot això des de la Generalitat ens ho vam qüestionar. I després també perquè vam veure que calia alinear les accions a nivell supramunicipal. Deien també que des de les diputacions, des de l'OC, l'ACM, Local Red, tots aquests agents realment feien iniciatives de forma molt disgregada, cadascun amb la seva voluntat de millorar, però d'una forma totalment desorganitzada i descentralitzada. Llavors vam veure que calia crear una estratègia per ordenar tot això i calia crear una estratègia per ajudar a tot el territori, a tots els municipis, a esmartitzar-se, no? A que poguessin tenir accés a aquestes noves tecnologies. I d'aquí va néixer la iniciativa de Smart Catalonia. Smart Catalonia va néixer el 2014 per un acord de govern, val? Inicialment es va dir Smartcat, després va passar-se a dir més endavant Smart Catalonia. Són temes totalment de nom, sense més, l'estratègia és absolutament la mateixa. I ens vam voler alinear amb tots els objectius que es van definir en el seu moment de l'Europa 2020 per tal d'evolucionar aquest concepte de Smart City a aquest concepte de Smart Region, que us comentava, no? Aquí no aprofundirem en aquests punts, però també perquè els tingueu. Aniré revisant de tant en tant si hi ha alguna pregunta i així també no em deixo res. De fet, Catalunya també, us he de comentar que va ser la primera regió europea, la primera de totes, a aprovar una estratègia de Smart Region. És una estratègia amb aquesta voluntat de tocar a tot el territori i no de que es concentri tot ciutat a ciutat. Aquest és el model, diguem, el que diem el framework o el lloc on nosaltres podem encabir i ordenar tots els projectes que fem des de la Generalitat de Catalunya. El que vam fer va ser un model en el qual vam tenir tres principals eixos: l'eix de govern, que és totes aquelles competències que són més pròpies de la Generalitat, que són sobretot salut i educació i temes també de seguretat, on aquí també vam crear l'Agència de Ciberseguretat. Després, un segon àmbit de Smart Economy, diem, d'economia, que aquí és tot el que és oci, cultura, indústria, i la part de tecnologies, que després us explicaré, que és un pèl diferent. I després la tercera pota de territori, que aquí és on hi ha tot de temes de l'àmbit rural, temes de mobilitat i temes de medi ambient. Al centre de tot hi ha les ciutats i al centre de tot hi ha el ciutadà, que és el que ens interessa al final,
que és benefici de, dels beneficis de les noves tecnologies. I com veieu, i això és reservat al final, és això, el tema, les tecnologies, si us hi fixeu, hi ha aquesta línia gruixuda de color blau que és transversal a totes elles. És a dir, nosaltres des del Mercat de l'Orient només treballarem en projectes on la tecnologia tingui un paper principal. Llavors, ara us explicaré com a estratègia, val? Seguim una metodologia, val? Una metodologia que creiem que és que el temps ens ha dit que funciona, que estem anant en la bona direcció i que a més és totalment aplicable a cadascun d'una, per exemple, d'una estratègia d'un ajuntament, val? O sigui, aquesta és una estratègia de la Generalitat, una estratègia de govern, molt més a nivell territorial, supramunicipal, però podria ser aplicable a qualsevol estratègia de ciutat. No sé si ara, i aprofito així molt ràpid, us pregunto qui de vosaltres, per exemple, o sigui, quins són, d'on més o menys d'on veniu? Si sou de la Generalitat, si sou de l'àmbit municipal, si podeu posar en el xat molt breument si sou d'un ajuntament, si sou d'un consell comarcal, si sou d'una àrea de la Generalitat o vale, de l'ATC, XPDA, molt bé, ai, tenim un XPDA per aquí. Molt bé. Molt ajuntament, Generalitat. Vale, està bastant meitat i meitat, eh? Ara potser més una mica més Generalitat, ajuntament. Bueno, està bastant meitat i meitat. Vale, m'agrada. M'agrada perquè així és igual de beneficiós per tots. Molt bé, Generalitat també, Ajuntament de Lleida. Val, perfecte. Doncs, bueno, ara el que us explicaré és interessant per tots dos. Per tots dos, val? Tant per agents més Generalitat com per més agents municipals, perquè també veureu els serveis que donem des de la Generalitat als ajuntaments, que molts cops, i nosaltres intentem picar pedra perquè conegueu el que fem, però molts cops ens costa. Val? Llavors, bueno, començarem. Vale? La metodologia de l'estratègia Smart Catalonia es basa en 7 passos. Val? És a dir, aquest número que veieu aquí, hi haurà 7 passos que són els que nosaltres realitzem a l'hora de desenvolupar aquesta estratègia de Smart Catalonia. El primer pas és el desenvolupament d'infraestructures. Val? És a dir, sense infraestructures és impossible dir que volem ser smart o dir que volem aplicar les noves tecnologies al territori. Vale? Llavors, el primer que va fer la Generalitat és establir un desplegament de fibra òptica pública que es diu XFOCAT i aquesta xarxa s'està en ple desplegament. Aquí posa que hi ha més del 85% d'edificis públics connectats, però jo crec que ja estem al voltant del 90% ara mateix. I hi ha un compromís polític que de moment s'està complint i estem en on time, on el compromís és que tots els pobles de més de 50 habitants de Catalunya estiguin connectats amb fibra òptica el 2023. Val? Això vol dir que ara mateix crec que a nivell de capitals de comarca, ara no tinc la xifra exacta, però faltaven molt poques capitals de comarca ja per connectar, no sé si una, dues o tres màxim, i el que són la resta de municipis de tota Catalunya estaran connectats amb fibra òptica a xarxa pública. Això, d'entrada, és un dels compromisos més principals que tenim perquè entenem que sense infraestructures és impossible parlar de desmartitzar un territori. I el segon punt, que és una mica més tècnic, però també que ho pugueu conèixer perquè hi ha un esforç econòmic i de recursos molt important, és l'optimització del que diem CPDs, que són els centres de processament de dades, que són aquests espais, aquestes màquines, no?, que veieu tan segur en els recursos de, quan parlem de tant de noves tecnologies. Són aquests servidors que estan tot el dia oberts, que són els que ens permeten tenir els sistemes d'informació que tenim dintre del sector públic, doncs teníem 50 centres amb aquest tipus de màquines distribuïdes per tota Catalunya, i això a nivell d'eficiència tant energètica com de tot tipus era molt ineficient, i hem passat a traslladar tots els sistemes d'informació a només 6 espais. Val? Això ens ha, diguem, donat una eficiència brutal i cada cop anem a millor, pel que fa a la gestió i manteniment de tots els sistemes d'informació de la Generalitat de Catalunya. Primer punt, desenvolupament d'infraestructures, diguem, estem en ello i anem cap allà. Segon punt,
En l'àmbit de les noves tecnologies, i això jo crec que hi farà potser una mica més d'èmfasi després la següent presentació, és molt important l'organització. Per què? Perquè la tecnologia és transversal. Val? És a dir, no podem crear un sistema d'informació, per exemple, el Departament d'Eficiència Energètica no hauria de generar un sistema d'informació que, per exemple, no es pogués parlar amb el sistema d'informació que es gestiona l'aigua dels parcs de rics i jardins, per exemple. Per què? Doncs perquè perdem una oportunitat única de concentrar les dades en un únic lloc i poder relacionar dades les unes entre les altres. Val? Llavors, en aquest sentit, en el sentit de voler començar a canviar l'organització com ho va fer Barcelona en el seu moment, establint-se per programes, l'ànim que tenia la Generalitat era d'alinear la seva administració pública, que era el primer gran repte. Començaré pel segon punt, que posa Pacte Nacional per la Societat Digital. El 2017 es va signar aquest Pacte Nacional per la Societat Digital, que per primer cop alineava amb els mateixos objectius a les quatre diputacions, a la OC, a l'ACM, a la Federació de Municipis de Catalunya i LocalRed, amb cinc punts o cinc línies estratègiques molt concretes. Una és el desplegament de la pròpia estratègia, la gestió coordinada d'infraestructures, la ciberseguretat, l'administració digital, l'impuls d'administració digital i el desenvolupament de la indústria 4.0. Aquest pacte es va renovar el 2019-2020 i segueix vigent i seguim amb una taula coordinada de tots aquests agents. Això és molt important. I el segon punt, que jo crec que és el més, des del meu punt de vista moderat, més espectacular, és que per primer cop la Generalitat posa l'àmbit de les polítiques digitals al davant de tot. Val? És a dir, nosaltres penseu que aquest àmbit de polítiques digitals primer era només una direcció general, que després va passar a ser una secretaria, que després va passar a ser un departament i ara en l'actualitat és una vicepresidència de la Generalitat de Catalunya. Per tant, l'àmbit de polítiques digitals l'hem aconseguit posar molt en la primera línia d'acció del govern de la Generalitat. I aquí dintre, en aquest departament, que és una vicepresidència, per primer cop en el seu moment es va fer, òbviament, incloem tots els agents relacionats en l'àmbit de les noves tecnologies, que anteriorment, encara que sembli sorprenent, no havien estat tots aquests agents sota el paraigües d'un mateix departament de polítiques digitals. Per tant, podem coordinar de forma molt més eficient tot el que són les polítiques digitals des d'ara mateix. Val? Això és un segon punt molt important. Alinear l'administració pública. Portat en un municipi, és exactament el mateix. Alineeu els departaments, les àrees que hi ha dins del municipi. Heu de poder treballar conjuntament per projectes. No té cap sentit ja el 2022 que cadascú tingui el seu racó i la seva manera de fer, sinó que heu de pensar de forma transversal. Val? Molt important. Tercer punt, i molt important també. Apoderar el ciutadà. Aquesta frase que de vegades, i així estem en confiança, no? Que som poquets, només som 67, de vegades és una frase que és massa política o que de vegades no va acompanyada de contingut. En el nostre cas sí que podem dir que va acompanyada de contingut i força. Us explicaré una mica per què. Us posaré un exemple d'un projecte que és l'Smart Catalonia Challenge, on el que justament nosaltres el que fem és agafar reptes reals que hi ha a Catalunya, problemàtiques reals que hi ha a Catalunya, les publiquem i fem una crida a que emprenedors, startups, pimes, puguin també puguin oferir solucions tecnològiques innovadores a aquests reptes. Llavors, aquest projecte per nosaltres és un exemple claríssim d'apoderament del ciutadà. Per què? Perquè el que fem és agafem un ciutadà i l'involucrem en la problemàtica real del territori. I a més li donem l'oportunitat de que pugui presentar una solució tecnològica, li donem 4 mesos perquè pugui desenvolupar una solució tecnològica per donar resposta a aquest repte. Si guanya, el tipus de tecnologia que hi ha dins d'aquest projecte, que al final no deixa de ser com un concurs, el tipus de tecnologia pot ser des d'aplicacions mòbils fins a temes de sensòrica, fins a temes de software avançat, temes de big data, que en diem, a temes de drons, també pot haver-hi altres tecnologies més avançades, com són blockchain, però bueno, avui no hi aprofundirem perquè això són coses ja molt tècniques, entenc que tampoc és l'objectiu, però qualsevol pregunta que tingueu també es
pot formular. I de tots aquests, de totes aquestes solucions proposades, el que fem és escollir-ne les tres millors. I els hi donem un premi en metàl·lic a les tres millors solucions. Val? Llavors, de forma que aquell ciutadà que no estava involucrat en els problemes del dia a dia, l'involucrem i deixem presentar una solució tecnològica i si guanya el dotem de dotació econòmica perquè pugui seguir desenvolupant aquesta solució. I no només això, sinó que el primer de tots, el que guanya, li donem l'oportunitat de fer una prova pilot, d'executar una prova pilot en un entorn real a Catalunya. I a més, els tres que guanyen, els hi donem l'oportunitat d'explicar la seva solució a l'Smart City Expo World Congress, que és la Fira Internacional de les Ciutats Intel·ligents que hi ha a Barcelona, que actualment és el referent en aquest àmbit a nivell mundial. Des que vam començar l'Smart Catalonia Challenge, hem fet 10 edicions de l'Smart Catalonia Challenge, on ja ha hagut moltíssims participants, moltíssimes propostes, com veieu. Hem donat ja més de 150.000 euros en premis i hem desenvolupat 15 proves pilot gràcies a aquesta iniciativa. Mira, pregunten per aquí si està obert a persones individuals i associacions o només a través d'empreses. Es poden presentar a persones a títol individual i associacions, també. Sí. Val? No és només a través d'empreses. És a dir, que això es pot també fer totalment. És totalment obert a tot. El que sí que no està obert, no sé si segurament de forma literal sí que està a les bases, és a grans empreses. El que no està obert és a grans empreses, justament per evitar aquest greuge comparatiu. No està obert a empreses grans perquè tindrien molt avantatge respecte a les altres. Justament és un projecte que el que està molt orientat és a emprenedoria. Val? Sobretot startups, petita empresa, i també s'han presentat algun cop centres de recerca, inclús s'han presentat algun cop escoles, han fet alguna proposta interessant, així que sí, està obert també. Per tant, tercer punt, apoderament del ciutadà de veritat. Molts cops amb els municipis és una frase buida, no? Ho sabreu molts vosaltres, no? El típic discurs polític, no? De hem d'apoderar el ciutadà, poder el ciutadà decidir. Molts cops no s'acaba fent res. Però s'han de fer iniciatives en les quals el ciutadà realment s'hi senti representat. Bueno, aquí veieu un exemple d'això que us comento, bueno, la continuïtat del que us comentava. Normalment donem premis de 15.000, 3.000 i 2.000 euros, però en funció de si hi ha patrocinadors, en funció de l'edició, aquests premis pugen i s'engreixen encara més. Val? I és això que us comentava. Aquesta visibilitat en la fira dels guanyadors i aquesta prova pilot que fem amb cadascun de les edicions que fem. Hem fet edicions amb ajuntaments, però també hem fet edicions amb l'ACA, per exemple, amb l'Agència Catalana de l'Aigua, o hem fet edicions amb el Port de Barcelona, també, d'aquest tipus de metodologia, o hem fet edicions amb diferents tipus d'entitats. Vale? Aquí, bueno, doncs, també hem fet ara l'últim que hem fet és amb la Direcció General de Transports i Mobilitat, que també està molt interessada, i hem fet un projecte que s'ha acabat esdevenint servei. Per tant, és un projecte que comença com un embrió i acaba amb una iniciativa que normalment acaba amb servei directe pel ciutadà. Després, més exemples d'apoderament del ciutadà. Quan parlem d'apoderament del ciutadà és que també s'han d'establir llocs, espais físics, on el ciutadà pugui desenvolupar el seu coneixement tecnològic. Va? Llavors, aquí va néixer fa uns anys el projecte de CatLabs. Que el projecte CatLabs és una xarxa d'innovació digital, social i col·laborativa, que el que vol dir és que és una xarxa d'espais que hi ha a Catalunya, normalment són o coworkings o espais d'innovació que hi ha a tota Catalunya, en els quals un ciutadà pot anar allà i aprendre doncs, temes de, per exemple, impressió 3D, temes de programació, temes que toquin àmbits de les noves tecnologies. I aquests espais, és important que hi hagi xarxa. És important perquè un ciutadà realment se senti que pot anar a un lloc i de no saber temes de noves tecnologies que pugui doncs, tenir aquest accés que realment és necessari i cada cop més en el dia a dia de tothom. I hi ha un tercer exemple, que és el Pla STEMcat, que és molt orientat ja més als nens i nenes, a les escoles. Aquí tenim un pla per impulsar justament vocació científica i tecnològica. El que ens interessa molt, i com bé sabreu, hi ha una demanda brutal d'enginyers i enginyeres a Catalunya
i tenim un programa en el qual nosaltres introduïm el que són temes de robòtica, temes de programació i temes de, també d'impressió 3D en els nens i nenes perquè realment puguin desenvolupar les seves vocacions tecnològiques ja de petits, no? Perquè el que passa molt sovint és que les carreres tecnològiques de petits es veuen com una cosa molt complicada, molt complexa, molt avorrida, i si ja de petits introduïm aquests termes de forma, diguem, més amena, doncs tindrem més nois i noies que acabaran sent enginyers i enginyeres i ens donaran suport amb aquest procés. I ha involucrats, doncs, això, més de 20.000 estudiants i bueno, moltíssimes escoles en aquest pla. Quart punt. Val. Aquí ara ja entren les empreses. Val? És a dir, és molt important, òbviament, que a Catalunya, al principi us he parlat, no?, de que les noves tecnologies generen ocupació, generen reforcen l'economia, doncs escolta, aquí també hem de poder detectar i veure quines són les empreses que es creen a Catalunya que donen aquest impuls i aquest suport en l'àmbit de les, no només de les ciutats intel·ligents, sinó de tot el territori català. Val? I aquí és on vam crear, a més ho vam crear fa molt poquet, això és de fa 2-3 mesos, vam llançar, fa 3 mesos vam llançar la Digital Catalonia Alliance, val? Que justament és una aliança de comunitats tecnològiques. I aquí dintre hi tenim principalment les empreses tecnològiques de Catalunya. Tenim identificades pràcticament totes les empreses de l'àmbit digital emergent o de l'àmbit tecnològic emergent a Catalunya. I tenim 5 grans comunitats. Aquesta aliança està formada per 5 grans comunitats. Que una és la comunitat d'IoT, que és la Internet de les Coses. És tot allò que té a veure amb l'àmbit de la sensòrica, de les comunicacions amb els sensors. Val? El segon àmbit és l'àmbit dels drons. El tercer és el de l'intel·ligència artificial. El quart àmbit és el de New Space, que és un àmbit molt nou, i això potser no ho heu sentit parlar gaire, però és l'àmbit espacial, en el qual sí que segurament us sonarà, perquè a nivell mediàtic ha sonat més, que és tot el tema dels nanosatèl·lits, el nanosatèl·lit enxaneta aquest que vam llançar a l'espai, que està circulant, ara llançarem un segon satèl·lit, és totes aquelles tecnologies que estan generades al voltant de les comunicacions amb satèl·lits, val? De l'àmbit espacial d'espacio, no d'espai. L'àmbit d'espai de l'espai. I la cinquena comunitat que tenim, que llançarem ara al març d'aquest mes que ve, perquè aquesta comunitat no havia estat creada encara, és la de ciberseguretat. Vale? Llavors, en tot això, aquí veieu que la d'IoT i drons es van crear el 2015. Val? Les d'IA i New Space es van crear res al desembre d'aquest any passat. La de ciberseguretat era al març. I totes aquestes 5, el que fem és que es puguin coordinar i parlar entre elles a través d'aquesta gran aliança que li hem dit Digital Catalonia Alliance. La idea, i aquí vaig estar en petit i cursiva, és que aquest mateix any també s'incorpori la comunitat de blockchain, que és totes aquelles empreses que estan, doncs, desenvolupant aquest tipus de tecnologia, que molts ja segur que haureu associat mediàticament al que són les criptomonedes i tot això, però té molts més àmbits d'actuació que no pas el de les criptomonedes. Llavors, amb tot això, què fem? Des de la Generalitat, des de dalt, podem tenir detectat tot l'ecosistema innovador empresarial a Catalunya. Això és molt important, perquè això no gaires governs tenen detectades d'aquesta forma tan dedicada totes les empreses, startups, pimes que hi han desenvolupant tecnologia. I tot això perquè és molt important, pel cinquè punt. El cinquè punt és on hi ha el que dic jo, on hi ha la xitxa, on hi ha el treball, que és la connexió entre l'administració pública i l'empresa, que és aquí on es generen els projectes. Val? I aquí us vull parlar del projecte del Laboratori Smart Catalonia. Val? El Laboratori Smart Catalonia és una comunitat formada per municipis i empreses que volen realitzar projectes en l'àmbit de la innovació tecnològica. Llavors, el que fem aquí és una feina del dia a dia, és el projecte potser més clau, més core que tenim dins de l'estratègia Smart Catalonia, que és que el que fem és treballem reptes interns, problemàtiques internes que tenen municipis, però també, per exemple, consells comarcals, amb les diputacions també estem en constant comunicació de més, agafem els seus reptes i els,
els connectem amb empreses directament, vale? Sense que hi hagi aquest procés, com us deia abans, de concurs que tenim amb el Challenge. Aquí es treballa empresa pura i dura, vale? Sobretot amb startup i pime, i els connectem amb les problemàtiques que hi ha en els municipis. Vale? Llavors tenim ara mateix una comunitat formada per 54 municipis que el que fan és ens traslladen totes les seves problemàtiques que tenen sense pensar en tecnologia. És a dir, tinc un problema de mobilitat al centre, tinc un problema de gestió de residus, tinc un problema de temes d'energia, tinc un problema de serveis socials. Agafem qualsevol temàtica, i això és molt important, qualsevol temàtica. No ens frenem amb cap tipus de temàtica. Qualsevol temàtica, qualsevol problemàtica, i nosaltres tenim una oficina tècnica que s'encarrega d'analitzar quines empreses tecnològiques podrien donar resposta a aquestes problemàtiques. Vale? Això ho portem fent des del 2016. És això que us deia. A mi m'agradaria molt que algú digués, ostres, com pot ser que això no sàpigues que existeix? Vale? Això existeix del 2016-2017, potser, com molt, i portem donant 4-5 anys serveis als municipis en els quals ja hem realitzat o ja hem arribat ajudar a que realitzin quasi 40 proves pilot, que moltes d'elles han acabat esdevenint projectes fixes. Tenim un recull d'empreses disposades a fer proves tecnològiques o disposades a fer projectes de 121, val? Ja mateix. I tenim aquestes 15 entitats supramunicipals, que aquí hi ha, doncs, això, des de consells comarcals fins a diputacions. Amb totes elles anem col·laborant per tal d'establir aquests projectes d'innovació tecnològica sempre molt important per resoldre problemes reals. Sempre partim de problemes reals. No partim de fer la prova per fer la prova. Vale? Anem a provar això per provar això, que sona bé. No, anem a provar això perquè tenim un problema, que és aquest, que és el que hem de, que és el que hem de resoldre. D'aquí, mira, aprofito per preguntar-vos. El projecte del laboratori, el coneixíeu? No el coneixíeu? No sé si en el xat així molt ràpid podeu dir no, sí, no. Vale, és un no general. Mira, un sí, tenim un sí. Tenim dos sís per allà. Tres sís. Bueno, ja està bé. Una reunió hem tingut. Molt bé. Està bé que ho sapigueu, els pocs, però sobretot està molt bé que no, els que no ho sabeu, perquè serà de més utilitat una miqueta tota l'explicació. El que nosaltres fem, a més, no només es queda aquí de fer projectes, sinó que una miqueta coses que també fem dins de l'àmbit de laboratori, que també és molt important, és una mica de suport general en l'àmbit de les noves tecnologies. Què vull dir amb això? Que, per exemple, doncs ja fa temps que nosaltres portem treballant projectes de ciutats intel·ligents, que, clar, molts ens porten en l'àmbit urbà, però ja fa temps que ja hem començat a explorar i fer projectes en l'àmbit en espais rurals, que sobretot el que ens interessa molt és que Catalunya detecta territoris que cedeixin els seus espais per fer proves, perquè creiem que és molt interessant. En l'àmbit de la tecnologia sempre és molt important fer proves abans d'establir serveis, sempre, perquè és molt important veure com es reacciona una eina tecnològica amb l'ésser humà abans de portar-se a producció. Després també fem un assessorament, perquè això hem vist que té molt valor. Fem un assessorament en un municipi que, per exemple, vol implementar una solució tecnològica en un servei concret i no sap ni com escriure-ho en uns plecs tècnics. Doncs donem certes eines o certa orientació per tal de poder que pugueu fer uns plecs tècnics on, per exemple, s'estableixin doncs, uns certs mínims perquè no aneu perduts. Val? També podem donar-ho. També us ensenyem i us expliquem quina cerca de finançament públic podeu tenir per a realitzar projectes, perquè entenem que la part de recursos econòmics és molt important, i us expliquem quines convocatòries hi ha de finançament, no només europeu, sinó també nacional i local, que es donen per fer projectes de l'àmbit tecnològic. I sobretot també ens interessa, en aquest sentit de Smart Regió i de territori, ens interessa també detectar projectes que puguin anar inclús més enllà del municipi, sinó que puguin ser beneficiosos per un territori, per diversos municipis a la vegada. Inclús si pogués ser per tot Catalunya seria fantàstic, però també ens interessa si a nivell de comarcal, a nivell provincial, a nivell de vegueria, el que sigui, pot haver-hi algun projecte que es pugui fer de forma mancomunada i pugui ser
d'impacte per més d'un municipi a la vegada, no? Perquè al final busquem sempre aquesta eficiència. I res, bàsicament aquí repetir-me amb això, que no només us oferim solucions tecnològiques d'empreses, sinó que som un pou de coneixement en l'àmbit tecnològic en el qual us podeu recolzar. Ens agrada molt la col·laboració a tots nivells, és a dir, és això que us comentava, si veiem diversos municipis d'una mateixa zona que volen resoldre una mateixa problemàtica, doncs ens agrada afrontar-ho de forma conjunta, més que un a un. Els projectes, doncs, ens agrada que realment solucionin sempre problemes reals i res, que estem a la vostra disposició també per això. També dir-vos, bueno, l'adreça crec que està al final de tot, però qualsevol dubte que tingueu respecte a l'estratègia de tots els punts que us he comentat, si aneu a smartcatalonia@gencat.cat és el mail en el qual podeu establir tots els dubtes que tingueu, vale? smartcatalonia@gencat.cat. I anem al sisè punt. Vale? Us he dit que eren 7 passos. Ara anem ja pel sisè. Val? I el sisè és un àmbit molt important, que hem vist que té molt valor, que és la compartició i difusió del coneixement. És a dir, en el projecte que estem nosaltres abordant des de la Generalitat, una de les coses molt importants és compartir els projectes que s'estan desenvolupant, compartir tot el coneixement que s'està generant al voltant de projectes. Per exemple, si jo sé que un projecte en l'àmbit de la gestió de residus m'ha anat molt malament, doncs està bé també compartir-ho. O si hi ha un projecte que m'ha anat molt bé en l'àmbit de la mobilitat, doncs exactament el mateix. Val? Llavors, de tot això vam veure molt, molt útil generar un observatori. El que vam anomenar, òbviament, Observatori Smart Catalonia. I aquest observatori, teniu aquí la URL, allà teniu informació de tots els projectes que nosaltres hem anat, no només donant suport, sinó que hem anat detectant pel territori, totes les entitats que hi ha darrere de cada projecte, totes les solucions tecnològiques que hi ha darrere de cada projecte, totes les empreses, i és realment molt útil. Però aquesta web, a més, a nivell de donar la informació i que la pugueu veure de forma filtrada, també podeu, ostres, en l'àmbit de l'energia, què s'està fent? O en l'àmbit de l'intel·ligència artificial, què s'està fent? No? Tot això ho podeu filtrar per projectes, per tot plegat, està molt bé. I es dona aquest valor que nosaltres creiem que és molt important, sobretot de cara als municipis, que és dir, ostres, això ha servit o no ha servit? És un projecte de referència, sí o no? Doncs podeu venir aquí i veure'n els resultats i tot plegat. No només això, sinó que aquesta web, a part de tenir aquesta façana principal, té el que se'n diu un accés per usuaris, un accés privat per usuaris, que si us voleu donar d'alta només cal que ho demaneu a la pròpia web. Aquest accés privat per usuaris permet que un propi ajuntament o una pròpia empresa pugui penjar la informació de forma autònoma, val? I pugui doncs, ser autònom a l'hora de penjar la informació. Per què? Perquè si no també depèn tot de nosaltres, no? Depèn tot des de la nostra vessant d'omplir tota la informació, de tenir-la al dia, etcètera, etcètera. Llavors, és un procés que fem col·laborativament. Òbviament, la majoria d'informació la pengem nosaltres, però també els propis municipis poden dir, escolta, jo vull sortir en aquest observatori perquè he fet projectes rellevants en l'àmbit de la innovació tecnològica i no surto. Doncs, escolta, em dono d'alta i puc complir la informació dels projectes. Val? La gràcia que té donar-se d'alta no només, òbviament, és que tu posis informació, sinó que tens accés a un seguit d'informes i a un seguit de gràfiques, que són les que hi ha aquí sota, que no estan públiques a la web expressament per incentivar que la gent es doni d'alta com a usuària. Vale? Llavors, bueno, només que ho sapigueu i que és una eina que hem vist que té doncs, bastant de sentit. I l'últim punt de tots és potser el més elemental, però que molts cops no s'acaba de fer bé, no? Que és l'autoavaluació. No? És a dir, nosaltres estem fent un seguit d'activitats que bueno, les anem fent perquè creiem que són les adequades, però no en tenim ni idea de si anem en la bona direcció o no. S'ha d'anar fent un seguit d'autoavaluació. I la forma de com ens autoavaluem, quina és? Pues és seguint els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Val? Les Nacions Unides van establir 17 objectius de desenvolupament sostenible per al 2030 i el que vam fer nosaltres, el que anem fent periòdicament, és revisant si l'impacte dels projectes
que nosaltres ajudem a generar a Catalunya, quin és l'impacte que tenen en cadascun dels 17 objectius. Llavors, per exemple, hem vist que ara mateix estem com dedicant molt d'esforç en l'àmbit de l'energia, en l'àmbit molt de les ciutats i comunitats sostenibles, des de l'estratègia Smart Catalunya, sempre parlo, que estem fent projectes d'aigua, d'acció climàtica, també ajudant a la indústria, perquè també fem projectes en polígons industrials, també n'hem fet, ajudant sobretot en temes de consum, però, per exemple, doncs, hem vist que potser en conceptes com afrontar la fam zero o que temes de reducció de les desigualtats, no estem realitzant projectes tecnològics que ajudin a això. Doncs ens hem de posar les piles per també tenir impacte aquí. I hem d'analitzar per què no estem tenint impacte aquí. Si és perquè en el territori no existeixen tantes problemàtiques d'aquest tipus, si no estem recollint bé els reptes d'aquestes temàtiques, i així ens dona l'orientació de poder anar veient si estem anant en la bona direcció. Llavors, ja per anar acabant aquesta primera fase de l'Smart Catalunya, aquí hi ha el resum de les 7 passes que us comentava, no? I farem una miqueta de resum final de tot plegat. Llavors, com bé teniu aquí, és el primer punt, desplegament d'infraestructures, molt important. En els vostres municipis, en els vostres territoris, reclameu que hi hagi infraestructures decents per poder realitzar projectes. També us dic, i això també ho vull remarcar molts cops, molts municipis molts cops ens venen dient: nosaltres no podem fer res perquè no tenim infraestructures prou bones. Es poden fer projectes tecnològics molt interessants amb una cobertura que no sigui gaire bona. Val? Per tant, mai desistiu a contactar amb nosaltres o a preguntar-nos, perquè hem fet projectes interessants sense necessitat de tenir una gran cobertura d'internet. Val? Això també que us quedi molt clar. Però bé, bueno, és el primer punt, per això tampoc us enganyaré. Insistiu en aquest punt, jo crec que aquí, sobretot la Generalitat, té aquesta responsabilitat que l'ha agafat i que crec que l'està complint bastant, em creus, que com a mínim és el desplegament de fibra òptica. Després, segon punt, l'alineament de l'administració pública, és a dir, molt important. Vale? Intenteu que tots els departaments parlin entre ells, que treballin per projectes, que no cadascú vulgui generar la seva caseta, el seu negoci, sinó que hi hagi una visió conjunta sempre de les coses, perquè el creuament de dades entre diferents departaments i àrees és el que ve i és el que s'esdevindrà sí o sí. És a dir, per molt que ens hi posem d'esquena, no hi ha manera, no hi ha futur en la millora i la gestió de serveis públics que no passi per creuar dades i analitzar coses i que els sistemes d'informació ens donin prediccions i ens avisin de coses o problemes que puguin esdevenir el futur. I la gestió de les dades és impepinable que serà així. Per tant, per tenir això en ment, és impepinable que les organitzacions a nivell públic comencin a canviar. Tercer punt, l'apoderament del ciutadà. Creiem-nos-ho, no millorem serveis que no sabem ni si al ciutadà li interessa que millorem, no passem del ciutadà a l'hora de prendre decisions sobre problemàtiques que tenim al nostre territori, involucrem-lo. Aquí no he parlat avui d'aquest tema, però també és possible que a la sessió de dijous aparegui alguna cosa. Temes de participació ciutadana, o en la sessió que ve ara també. Participació ciutadana, òbviament, en l'àmbit de ciutats intel·ligents, és absolutament obligatòria. ¿Vale? Per tant, és molt important l'apoderament del ciutadà. El quart punt, és molt important cuidar i detectar bé les empreses que tenen la voluntat de generar negoci en el territori. Per tant, és molt important que coordineu o que com a mínim sapigueu i conegueu bé de prop totes les empreses que puguin generar millores en els serveis públics a través de les nostres tecnologies. La connexió, que és el punt de treball, és el punt número 5, per mi és el punt més important. Treball, que és el punt en el qual diem: ei, ara com anem a resoldre reptes? Ja tinc totes les solucions. Sé quines solucions hi ha al mercat. Anem a resoldre aquests reptes, el punt número 5. El punt número 6, sempre intenteu sempre difondre constantment tot allò que feu, perquè és important, perquè així s'acceleren molt els projectes. Hi ha projectes que funcionen molt bé, que es poden replicar a altres llocs de Catalunya i que només per un tema de comunicació no s'està fent, només perquè la gent no li arriba la informació. Llavors, compartir, difondre la informació dels projectes, i el setè punt, doncs, autoavaluar-se
Aquí la manera que ho fem nosaltres és amb els ODS de les Nacions Unides, però que altres maneres doncs, també són vàlides. Jo només us volia preguntar, així per acabar, de tots aquests 7 punts, dins de la vostra organització, quin creieu que és el punt que porteu pitjor de tots plegats, de tots aquests 7 punts? Si ho podeu posar en el xat, si voleu. Tots el punt 1. El punt 1 ja us dic que és això, que molts cops no depèn de vosaltres, si sou municipis, si depeneu de certa connectivitat, aquí sí que el mea culpa és de la Generalitat de vegades, però de vegades hi ha coses que es poden fer des del món local. La línia de l'administració, molt bé. L'autoavaluació que no se'n fa. El punt 4 ha aparegut un parell de cops. Tots una mica. Hi ha bastant de tots una mica aquí, no? Però si us hi fixeu, està força repartit, eh? La veritat és que hi ha bastant del punt 1, una mica de tots. Òbviament, clar, des d'acció, òbviament això no aplica tant, correcte. No aplica tant, aquest sistema és evident. Exacte, sí, sí, punts 4, 5 i 6. Bueno, com veieu és això, és a dir, a nosaltres aquesta metodologia ens va bé per això, perquè justament s'han d'anar cuidant tots els punts. Si us hi fixeu, no hi ha... És curiós, no? Però no tots heu dit, ostres, hem de millorar el punt 4, tots, o hem de millorar el punt 3, el 2. Realment tots s'han d'anar cuidant per igual, clar? Perquè de fet, un sense l'altre no tenen sentit. Llavors, bueno, res, només animar-vos a contactar... Mira, doncs, de fet, veig que no apareix el correu, justament, que el correu és esmarcatalonia@gencat.cat, val? Teniu la web també d'Esmarcatalonia, aquí, val? Per tots els projectes que hi ha encabuts dins de l'estratègia. Però per qualsevol cosa, per qualsevol dubte... doncs podeu contactar a esmarcatalonia@gencat.cat i us mirarem de donar resposta en tots aquests temes. No sé si ara tenim dues opcions. Mira, de fet, ho podem fer inclús així més juganer. Deixaré de compartir pantalla, però jo us dono dues opcions. La primera opció és que fem una petita parada de 5 minuts i comencem amb la següent xerrada a les 12:30, i la segona opció és que empalmem ja amb la xerrada de la Rosa Paradell, que la veig per aquí. Així que si voleu en el chat, si voleu, opció 1, descans de 5 minuts, opció 2, seguim tot recte. Va, podeu escollir. Opció 1, ja, sí, estava repartit, però... Opció 1. Doncs va, fem això, fem 5 minuts de descans, deixeu la videotrucada oberta i a les 13:30 clavades comencem amb l'altra sessió. D'acord? Vinga, fins ara. 5 minuts. Mentrestant... diguem-ne que jo no desapareixo d'aquí, eh? És a dir, que qualsevol dubte que tingueu, recordeu que hi ha l'apartat de preguntes i respostes, val? Que he vist que no l'heu usat, heu usat el xat generalment. Ens veiem en 5 minutets. Molt bé, bueno, són i 31, ara entenc que ja tots heu tingut temps d'anar un moment a lavabo, a la cuina, pica alguna cosa, el que sigui. La següent presentació, val, l'havia de fer la Rosa Paradell, al final no podrà fer-la, però la farà en el seu lloc l'Arnau Sala. L'Arnau Sala és de la Fundació IDOSCAT, és un centre de recerca, i ell, sobretot la Fundació IDOSCAT, des de la Generalitat ens dona bastant suport en molts d'aquests projectes que us he comentat de l'àmbit d'Smart Catalonia.
I llavors ell us farà una pinzellada més a nivell teòric del que és l'àmbit de les Smart Cities i també jo conjuntament intentaré també entre els dos anar contestant doncs, totes aquelles preguntes que tingueu al voltant d'aquest àmbit. Vale, llavors, perdoneu que estava sense els cascos i em devíeu sentir molt, molt fluix. Res més, li dono pas a l'Arnau Sala i qualsevol cosa estaré també per aquí pel xat. Recordeu que teniu el tema de preguntes i respostes. Si voleu fer una pregunta molt concreta, ho podeu fer allà. I si no, en el xat, qualsevol comentari, reflexió. Endavant, Arnau. Vale, es veu bé? Es veu perfecte. Vale. Bueno, jo el que no veig és el xat, eh? Ja el vas mirant tu. Sí, el xat el pots fer. Si passes el cursor lleugerament per dalt, teòricament t'hauria de... No sé si... Ah, vale, ara el veig, ara el veig, ara el veig. Saps? I nosaltres no el veiem, o sigui que et va bé per tu. Però vull dir, jo ja estaré també, si no... Vale. Molt bé. Bueno, doncs el Joan ens ha posat una miqueta en context amb l'estratègia... Smart Region, podríem dir, de la Generalitat de Catalunya, el que s'ha anat fent aquests últims anys, els programes i projectes que s'han impulsat des de la Generalitat, des del Departament de Polítiques Digitals, i amb el que estem relacionats nosaltres. I la voluntat de la jornada d'avui era una mica doncs, sentar les bases, no? Més teòriques, com ha dit ell, per seguir amb la jornada de dijous, on es parlarà més de casos durs, de casos pràctics, sobretot al territori de Catalunya. De fet, em sembla que vindrà en concret gent de Vilaseca, gent de Mataró i gent d'un altre ajuntament que no recordo, a explicar-vos doncs, casos durs de Smart City o exemples de Smart City que s'hagin dut a terme doncs, en aquestes ciutats. Llavors, seguint una miqueta amb el fil més teòric d'aquesta doncs, jornada d'avui i fent una mica una introducció a l'àmbit Smart City o en aquesta manera d'expressar no? En llenguatge anglès el que és una ciutat que aplica la tecnologia per resoldre doncs, els reptes i les problemàtiques dels ciutadans. Ens situem en les dades actuals de ciutats del món. Diuen que hi ha més de 500 ciutats de més d'un milió d'habitants del món. Aquesta xifra és una xifra que va en augment. Gairebé diria que dia a dia, perquè amb l'increment de grans ciutats que hi ha sobretot a Àsia i sobretot doncs, a la Xina, és una xifra que clarament va en tendència alcista i hi ha més de 30 àrees metropolitanes amb més de 10 milions d'habitants. És a dir, que es podria considerar, perquè al final l'àrea metropolitana també moltes vegades pot considerar territorialment com una gran urbe, com una gran ciutat, doncs més de 30 ciutats de més de 10 milions d'habitants. Com deia, el que veiem aquests últims anys és que aquesta tendència va a l'alça i si bé la pandèmia que hem viscut en aquests dos últims anys ha aturat una miqueta aquest creixement, inclús ha fet disminuir-lo en segons quines regions, perquè hi ha hagut una mica de repoblament cap al territori rural, diguem-ne, en un còmput global dels últims 5, 10, 20, 30 anys, doncs la tendència és clarament alcista i això va a més i es preveu que vagi a més. Exacte, aquí veiem una miqueta la tendència aquests últims anys. El 1900, 2 de cada 10 persones vivien a l'àrea urbana, es va passar al 4, 5, 6, fins al 7,5 que es preveu el 2050. És a dir, el 75% de la població es preveu el 2050 que visqui a les ciutats. A dia d'avui és la meitat de la població, el 50% que veiem aquí. Què implica això? Implica que el 50% de la població mundial viu a les ciutats i aquest 50% de la població mundial consumeix el 75% del consum energètic de l'energia que es crea al món. És a dir, que es veu clarament amb xifres que està desequilibrat. L'energia s'acostuma a generar fora de les ciutats i veiem que l'energia, sobretot, es consumeix a dintre de les ciutats, no als llocs on es genera. Les ciutats són les culpables del 80% d'emissions de CO2 a l'atmosfera i del 70% de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. És a dir, que sí, anem a buscar una miqueta les culpes de la crisi medioambiental que estem vivint en aquests anys, doncs clarament podem girar la vista
cap a les grans ciutats i àrees metropolitanes, tant d'Europa com d'Àsia, Latinoamèrica, Nord-Amèrica, etc. Hauríem d'arribar, o s'hauria de pretendre arribar, i això són molts dels objectius dels tractats que s'han dut des dels últims anys, a trobar un equilibri. Ja no una disminució, ja no baixar per sota el 50%, sinó un equilibri en què la població que viu en un lloc determinat, pugui ser una ciutat o l'entorn rural, consumeixi el que li pertoca energèticament. No es faci aquest desequilibri tan insostenible que estem vivint avui en dia. És el momentum, una mica el que explicàvem, no? La migració a les ciutats des de les àrees rurals s'ha vist molt incrementada en aquests últims anys, i hi ha un clar problema de gestió de recursos per culpa de tot això. La pandèmia ha accelerat una miqueta tota la revolució digital que es venia introduint en els últims anys. És a dir, el que no s'ha pogut fer en 10 anys d'introducció de les noves tecnologies, de la revolució digital, o d'internet des de fa més de 15 anys, possiblement ho hagi accelerat aquesta pandèmia que hem viscut en els últims 2 anys, i bé, de fet aquí ens trobem fent un seminari online que possiblement fa 3 o 4 anys no hagués sigut físic, però perquè era físic, o sigui, sabem que era físic. Per tant, això és una miqueta el que la pandèmia ha accelerat, i aquest és el moment una mica que estem vivint, no? El creixement de les ciutats... Al continent europeu el que veiem és que el 68% de la població viu a ciutats, i veiem que en altres continents encara una mica subdesenvolupats s'està seguint aquesta tendència, però encara no han arribat al nivell percentual que estem vivint a Europa. Diguéssim que a Europa hi ha una concentració de la població ja establerta a les ciutats, i a Àsia i Llatinoamèrica sobretot estan en aquest procés de centrificació, diguéssim, dels països. Llavors, una miqueta establerts les bases i el context, diguéssim, d'on ens trobem, introduïm aquest concepte de Smart City que ha parlat abans el Joan ha introduït, que el concepte Smart City l'havia creat o l'havia definit per primera vegada una empresa privada, IBM. I cadascú, tothom diu una miqueta la seva, no? Amb el tema Smart City és un joc de paraules que fa anys que se'n parla, fa anys que sembla que està a l'avantguàrdia, però no acaba mai de desaparèixer, i mai acabem de saber quan una ciutat és una ciutat smart, és una ciutat intel·ligent, quan no ho és, etc. De fet, hi ha molta gent que parla de les noves tecnologies que impacten, no?, la vida dels ciutadans, una mica l'aliança que parlava abans el Joan, de les tecnologies d'IoT, de drons, de blockchain, ciberseguretat, etc. I els grans experts sempre diuen que aquestes grans tecnologies estan sobreestimades en quant al seu impacte a curt termini, és a dir, pensem que ens impactaran molt a curt termini i no acaba sent així, i estan infravalorades a llarg termini. És a dir, no ens n'adonem del que ens arribarà a afectar a la nostra vida l'impacte d'aquestes tecnologies a llarg termini. És una miqueta segurament el que va passar amb el concepte Smart City en el seu dia. És a dir, es va començar a parlar molt de temes Smart Cities, i al final la vida que fèiem a les ciutats i la realitat que es vivien a les ciutats no canviava gaire. Ara, a llarg termini, segurament que les ciutats, quan ens les mirem d'aquí 20 anys i mirem enrere, 50 anys enrere, que va ser quan, o 40 anys enrere, que va ser quan es va començar a parlar del concepte Smart City, ens n'adonarem del canvi radical i de l'impacte d'aquestes noves tecnologies en el nostre dia a dia. Doncs, bueno, el que deia, en el seu origen... El concepte Smart City tenia molt a veure i estava sobretot focalitzat en el tema de la sostenibilitat energètica a les ciutats. És a dir, va néixer, diguéssim, focalitzant-se en aquest core. Si bé el 2020 ha virat una miqueta i ja es parla sobretot de 3 grans eixos, no? D'energia, transport i de les tecnologies de la comunicació i la informació. De fet, tant es parla d'aquests 3 grans eixos que la pròpia Comissió Europea
està estructurada en aquests tres grans eixos en l'àmbit de les Smart Cities. És a dir, que tenen departaments, un departament per cada un d'aquests tres grans eixos per promoure programes i promoure ajudes i estratègies. Llavors, bueno, com a conclusió, és un concepte que ha anat variant i ha anat evolucionant conforme la nostra realitat avança. Com deia el Joan, com deia fa un moment, cadascú diu la seva i cadascú es fa una mica la definició a la seva manera. No? Aquí tenim diferents definicions, des d'institucions públiques fins a institucions privades, i doncs cadascú es compra una miqueta cap a casa. Telefònica doncs, diu que una Smart City és la ciutat que utilitza les TIC per aconseguir que les seves infraestructures crítiques, així com els seus serveis públics, siguin més interactius i eficients. Bueno, vale, hi haurà altra gent, hi haurà altres entitats que parlaran de sostenibles econòmicament. Hi haurà altres entitats que parlaran de que la tecnologia només s'ha d'utilitzar si impacta al ciutadà, diguéssim, no pel simple fet d'utilitzar tecnologia. És una de les grans discussions que es tenen sempre que es parla de ciutats intel·ligents. El terme Smart City defineix aquelles ciutats que apliquen solucions innovadores en àrees com la mobilitat, el medi ambient i l'eficiència energètica, la planificació urbanística, l'economia del coneixement i la gestió demogràfica, mitjançant l'ús de les tecnologies de la informació i comunicació amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. Possiblement aquesta definició de Smart City sigui amb la que nosaltres ens sentim més còmodes. ¿Vale? També és cert que és de les més extenses, és de les definicions més extenses i que nombra més àmbits, diguéssim, d'actuació dintre de la ciutat, però el fet diferencial segurament és aquesta última frase que diu que l'objectiu és de millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. Com deia, de les discussions més habituals que ens trobem quan anem per territori, quan parlem amb especialistes d'innovació tecnològica a les ciutats, és que no s'ha d'utilitzar la tecnologia pel simple fet d'utilitzar la tecnologia, sinó perquè resolgui algun dubte i perquè algun repte, perdoneu, i perquè aquesta manera de resoldre'l sigui més eficient que d'altres maneres de resoldre. Però sempre s'ha de pensar en millorar la qualitat de vida del ciutadà, que al final és per qui treballa la gerència de la ciutat o els que dirigeixen un poble, etc. Per tant, les decisions, totes les decisions teòricament dels governs, dels ajuntaments, de les entitats supramunicipals, han d'anar alineades a millorar la qualitat de vida i millorar el dia a dia doncs, dels seus ciutadans. Moltes vegades, tristament, no passa així. Els factors claus per a un Smart City. Això seria una mica el roadmap per dur a terme una ciutat intel·ligent. Per tenir èxit en l'estratègia d'una ciutat intel·ligent. Doncs hi ha diferents factors clau, no? Els podríem diferenciar entre tecnològics i no tecnològics. Els no tecnològics, doncs el que hem vist clarament és que hi ha d'haver una visió, una implicació i una alineació al nivell polític, sobretot, és a dir, una voluntat d'alt nivell per dur a terme doncs, aquesta estratègia de ciutat intel·ligent, perquè moltes vegades doncs, poden estar promogudes certs projectes pel simple fet de difondre, diguéssim, la notícia i de dir que es treballa en projectes tecnològics, però que no hi hagi una visió realment i que no s'intenti alinear totes les estructures dintre d'un ajuntament, d'un petit ajuntament o d'una entitat supramunicipal per realment voler innovar tecnològicament i solucionar els reptes d'un municipi, doncs serà difícil que aquesta estratègia de ciutat digital es dugui a terme. L'altre gran repte, gran factor clau, és cultural. És a dir, és la cultura de la innovació, la cultura de voler que el talent romangui aquí al territori català, la cultura de voler promoure l'educació en termes tecnològics, tant per l'home com per la dona, etc. No? Doncs això al final és el pal de paller i les bases que fan que una societat doncs, estigui més avançada i sigui més innovadora, tecnològicament o sense tecnològicament, que no que una altra. Un altre dels reptes no tecnològics que hi ha són els processos de governança, diguéssim.
doncs, com deia el Joan, moltes vegades l'administració pública està estructurada molt rígidament, no?, per departaments verticals, i la tecnologia justament el que fa és ser disruptiva, no? I el que ens pot aportar la tecnologia és justament, doncs, treballar horitzontalment, vinculant o linkant tots aquests departaments, totes aquestes àrees d'una ciutat, per afegir valor i per trobar sortides, doncs, més disruptives, més innovadores, per solucionar els problemes que teníem i per ser més eficients. Llavors, això també és un tema cultural, però sobretot un tema intrínsec, no?, de l'administració pública, no ja catalana ni espanyola, sinó mundial, no? Reptes i factors clau tecnològics per esdevenir, diguéssim, una Smart City. Doncs el que ens hem trobat durant tots aquests anys, i una mica en la línia que comentava abans en temes d'estratègia, de visió dels líders de la ciutat o del poble, és tenir un pla tecnològic definit. És a dir, si la ciutat o un poble opta per voler tenir una estratègia Smart City, per voler realment ser una ciutat intel·ligent i aplicar la tecnologia per ser més eficient i resoldre els reptes dels seus ciutadans, ha de tenir un pla definit, un pla tecnològic definit, una agenda urbana, per dir-ho d'alguna manera, doncs ben definida. Per què? Doncs perquè hi ha d'haver alguna cosa escrit, hi ha d'haver algun repositori al que anar sempre per entendre les decisions que s'han de prendre al dia a dia de la ciutat. Pot ser que s'hagi d'aixecar un carrer i s'hagi de fer obres en un carrer de la ciutat, i l'òptim és aprofitar aquestes obres que s'han de realitzar a un carrer de la ciutat per instal·lar algun tipus d'infraestructura de telecomunicacions que està inclòs en el pla tecnològic de la ciutat. És a dir, si Barcelona decideix que el pla tecnològic de Barcelona és tirar fibra per tots els carrers de Barcelona i que totes les faroles de Barcelona siguin controlades remotament, o que tots els containers de Barcelona estiguin sensoritzats perquè la recollida d'escombraries sigui coordinada i eficient, el canvi es pot fer de cop, però el més eficient i el més òptim segurament serà que cada vegada que s'hagin de fer obres puntualment en algun carrer de Barcelona, pel que sigui, hi hagi un gestor, hi hagi un responsable que pugui anar a contrastar, doncs, en aquest pla tecnològic de la ciutat, si ja que s'han de fer obres en aquest carrer, es pot aprofitar per fer les instal·lacions pertinents en temes tecnològics, no? Així, doncs, guanyes molt en tema de processos i en eficiència del treball. Llavors, és molt important que hi hagi un pla tecnològic al darrere. I finalment... Si voleu... Doncs, no, perdona, Arnau, només per complementar, amb això que comenta del no tecnològic i tecnològic, per exemple, un exemple de no tecnològic que passa en una ciutat que no és Smart City, és, per exemple, dos exemples que jo he trobat. Per exemple, un municipi, que no diré, òbviament, van fer una prova pilot amb uns sensors per veure si quins aparcaments estaven buits i quins estaven plens. I van estar fent aquestes proves pilot, i quan va acabar, algú va aixecar la veu i va dir: "Escolta, però tenim problemes d'aparcament aquí?" I em va dir: "No, no tenim problemes d'aparcament." Llavors, primer problema, no és un problema tecnològic, és un problema de governança, o sigui, és fer alguna cosa que no té sentit fer. I el segon problema, tipus de problema, que també m'he trobat que sí que és tecnològic, és, per exemple, doncs, que una àrea de parcs i jardins es deixi una pasta amb un sistema tecnològic, que és la bomba, que fa un rec automàtic brutal, dedicat, però que totes aquelles dades, no les pot usar l'Ajuntament per res. Ni pot saber quan es gasta amb l'aigua, ni amb energia, ni res. Llavors, dos tipus d'exemples en els quals la ciutat no està esdevenint una ciutat intel·ligent. Vale? Ho dic una mica perquè veieu tant exemples organitzatius com exemples, com ho sé, tant exemples tecnològics com no tecnològics. Bueno, una mica el que comentava, això de fer servir la tecnologia per fer-la servir, no? Moltes vegades ens trobem que hi ha gent que vol fer servir la tecnologia pel simple fet de fer-la servir, però que no té una raó de ser. És a dir, ni estalvia diners, ni té un gran impacte en la ciutadania, i moltes vegades és més, bueno, el que diem, més marketingià o més per fer difusió que res.
no voldríem que aquests casos entrin dintre de la definició de ser una ciutat intel·ligent, ni molt menys, perquè això seria justament el contrari, tot i que es faci servir la tecnologia. Doncs l'últim factor tecnològic del que parlàvem, les dades. L'ús de les dades és un tema que s'ha tractat àmpliament doncs, els últims anys, també està bastant de moda, però bueno, més que res com a moda resum, les coses que passen dintre d'una ciutat i que són competència doncs, de l'Ajuntament o en un territori de les entitats supramunicipals, doncs s'hauria d'assegurar que aquestes dades són propietat de l'entitat supramunicipal o de l'Ajuntament. És a dir, si hi ha una recollida d'escombraries en un Ajuntament, aquesta recollida d'escombraries estarà mancomunada o estarà licitada, però les dades han d'estar a disposició de l'Ajuntament perquè aquest Ajuntament pugui prendre decisions en base a aquestes dades. I dic de recollida d'escombraries com puc dir d'il·luminació, com puc dir de mobilitat, etc. El típic cas de Barcelona, amb Uber, Cabify, etc. Per tant, és molt important doncs, tenir un pla per com utilitzar aquestes dades i treure'ls i profit. No només al propi Ajuntament, sinó moltes vegades també posar-les a disposició dels ciutadans. Avui en dia tenim el Departament de la Generalitat de Transparència que posa dades en obert a disposició dels ciutadans i dels ajuntaments de Catalunya perquè desenvolupin aplicacions en base a aquestes dades i aprofitin aquestes dades públiques, diguéssim, que hi ha. Hi ha el cas de Barcelona, que alguna vegada doncs en alguna fira hem comentat de crec que era la TMB va realitzar una aplicació de mobilitat interna de dintre de la ciutat amb unes dades open source i unes dades obertes que hi havia i aquestes dades obertes les van fer servir uns quants estudiants per desenvolupar una altra app, una altra aplicació doncs que era molt bona i que finalment es va acabar integrant amb TMB. És a dir, que gràcies a haver-hi una sèrie de dades obertes disponibles pels ciutadans, doncs es va poder millorar, diguéssim, una aplicació d'ús públic de servei al ciutadà. Doncs és molt important que treballem també la propietat d'aquestes dades, que les que puguin siguin obertes i doncs, extreure intel·ligència de l'anàlisi d'aquestes dades. I bé, bueno, després dels factors claus, diguéssim, com a estratègia per esdevenir una Smart City, parlem de quines són les problemàtiques globals, què ha de fer realment una ciutat intel·ligent, quins són els reptes, diguéssim, que se suposa que ha de treballar, els verticals que ha de treballar o solventar doncs, una ciutat intel·ligent. Bueno, doncs aquí els tenim definits, són sis molt clars que s'han parlat en els últims temps i que formen part de l'estratègia d'ODS de la Comissió Europea, mobilitat, energia, residus, habitatge, aigua i medi ambient. No? Mobilitat és un tema àmpliament treballat, sobretot aquí en el nostre territori, els últims anys. La major densitat de trànsit que va creixent i va creixent a les ciutats. De fet, Barcelona és la ciutat de la Unió Europea amb major densitat de trànsit. O sigui, Barcelona és la ciutat de la Unió Europea amb major densitat de trànsit. No som potser la ciutat més gran, però per la idiosincràsia i la geografia que té Barcelona, doncs hi ha un trànsit molt elevat per quilòmetre quadrat i l'impacte doncs, està claríssim. No? Increment de recursos pel transport públic, però l'impacte per solucionar-ho. Imagina un sobre d'incidències viàries. En temes d'energia, la problemàtica en les grans ciutats és un major consum energètic. En parlàvem al principi de la xerrada, de que a les ciutats ja a dia d'avui viuen un 50% de la població mundial i consumeixen un 75% de l'energia mundial. És a dir, que aquest desequilibri és un problema que s'ha de solucionar. Un dels grans temes amb l'energia és el que dèiem també, que la producció d'energia queda molt allunyada de les ciutats i això doncs, dificulta molt que pugui ser solucionat, no? Perquè aquesta energia s'ha de traslladar fins a les ciutats. Diuen que hi acostuma a haver una pèrdua del 10% al traslladar aquesta energia des del territori fins a les ciutats. Hi ha el tema de l'emmagatzematge també, que s'ha de solucionar. Per tant, aquí el que haurien de solucionar aquestes ciutats és doncs, tenir una distribució i una gestió més eficient de l'energia. No? Tenir una autosuficiència més elevada
i tenir possibilitats d'emmagatzematge per utilitzar-la en els moments en què sigui necessari. Tema de residus. Lògicament, les ciutats que han generat els últims anys són un increment de residus brutal. I doncs, sí, si bé es treballa en temes de reciclatge, eliminació dels residus, etc., el que creiem que s'hauria de treballar sobretot seria en disminuir aquesta generació de residus. És a dir, no tant en el seu tractament, que està molt bé, sinó en la disminució dels residus, que ja és una cosa la qual la població s'està sensibilitzant, no? Cada cop més i fa anys que es treballa, però encara veiem i encara les xifres de residus són molt elevades, sobretot al nostre continent i altres continents, bueno, com en Àfrica també. Tema d'habitatge, creixement massiu del nombre d'habitatges, dèiem, no? La densificació i la centrificació de la població a les grans ciutats europees i mundials. Doncs porta un problema important a l'habitatge. Què es pot fer aquí? Bueno, tret de repoblar el territori rural i assumint que hi ha aquesta centrificació cap a les grans ciutats, doncs mirar d'assegurar que els ciutadans tenen els serveis bàsics a una distància doncs, petita, diguéssim, dels seus habitatges. Veiem les grans ciutats americanes, sobretot, o que estan distribuïdes d'una manera molt diferent de com estan distribuïdes les grans ciutats europees. Les grans ciutats europees, sobretot, han crescut en base a menjar-se, diguéssim, petits pobles de l'àrea metropolitana. El cas més clar el tenim aquí a Barcelona, no? Barcelona ha anat creixent i s'ha anat menjant els pobles de l'extrarradi, diguéssim, Gràcia, Sants, Horta, etc. Què ha fet això? Ha fet que la distribució, diguéssim, de la ciutat sigui més eficient, que no si hagués sigut una ciutat artificial construïda de zero. Per què? Doncs perquè aquests pobles que s'han anat menjant, aquests barris que han anat esdevinguent, diguéssim, part de Barcelona, ja tenien els seus nuclis, les seves serveis de sanitat, les seves escoles, els seus districtes, etc. Per tant, qualsevol persona que visqui a qualsevol d'aquests barris dintre de Barcelona acostuma a tenir a una distància prudencial tots aquests serveis bàsics que són necessaris. En canvi, veiem a grans ciutats que s'han construït més de 0-100, per dir-ho d'alguna manera, on la distribució és completament diferent. Hi ha una zona industrial, una zona d'oficines, una zona residencial, una zona de compres. Què acaba passant? Acaba passant que generalment sempre t'has de desplaçar en vehicle, per a realitzar doncs, aquestes tasques o aquests serveis bàsics, cosa que promou un altre cop l'ús de l'energia, promou un altre cop el tema de la carbonització, etcètera, etcètera, i ens porta una miqueta doncs, a tots aquests problemes que estem reflexant aquí. Per tant, molt important també un planejament urbanístic sostenible per treballar tots aquests problemes. Una altra de les problemàtiques globals relacionades amb les ciutats, amb les grans ciutats del món, el tema de l'aigua és un recurs que és finit, que és limitat. Gairebé ens n'estem adonant ara, és a dir, segurament que fa 50, 80 anys no es parlava gaire de que l'aigua era un recurs limitat, però ens n'estem adonant ara i bueno, és un tema que s'està tractant, però potser no s'està intentant solventar amb la rapidesa que caldria. No? Dintre de les ciutats es pot treballar molt més el tema dels recs automàtics, el tema de detecció de fugues tant en residències com en edificis municipals, etc. I bé, és un tema complex que s'ha de gestionar i del qual moltes polítiques, sobretot europees, doncs estan mirant-se i estan treballant cap a aquesta línia. I finalment el medi ambient, no? que engloba una miqueta també tot del que parlàvem, però si bé amb el tema de mobilitat hi ha un gran impacte en la pol·lució i en la carbonificació, dintre de les ciutats també es genera una pol·lució sonora, una pol·lució lumínica molt gran, temes que s'estan treballant també, però que sempre queden una miqueta més al calaix, no són tan prioritaris, però bé, s'està començant a estudiar l'impacte que té
tota aquesta pol·lució sonora, lumínica, etc., tant el benestar dels ciutadans com el benestar de la fauna i flora del territori i de la zona, que al final també impacta el benestar dels ciutadans. I bé, per acabar, la transformació de les ciutats, en quina situació ens trobem? Ens trobem en una situació en la que la voluntat que té l'administració o la voluntat també que tenen els ciutadans és que la identificació de les necessitats de les ciutats, de les problemàtiques que hi hagin a les ciutats, hauria d'estar molt més automatitzada i hauria de ser molt més àgil perquè les administracions públiques poguessin gestionar i poguessin donar sortida, diguéssim, a tots aquests problemes. Veiem que la tecnologia ens està portant doncs moltes possibilitats en aquesta línia, no? Ja hi ha molts formularis, diguéssim, electrònics o molts ajuntaments que via Twitter, diguéssim, el que fan via Twitter o via altres plataformes interactives, el que fan és nodrir-se d'informació del que està passant al poble per poder actuar més ràpidament que antigament, però bé, a dia d'avui segurament és més proactiu gràcies als ciutadans, però el que hauríem de mirar és cap a una detecció automàtica dels problemes i els reptes que tenen els municipis per poder actuar amb més rapidesa i amb més eficiència. Bueno, més o menys això era el que us volia traslladar, és una explicació molt genèrica del que està passant avui en dia i de la teoria que hi ha darrere i el camí que hi ha hagut durant tots aquests anys des que va sorgir el terme Smart City fins a dia d'avui. Però bueno, cada cop s'està treballant més en aquests àmbits dintre de les polítiques genèriques de la Comissió Europea, el que passa que quan capilaritzem una miqueta el que hem de fer nosaltres com a ciutadans i com a petites administracions públiques catalanes, doncs és intentar crear el major impacte possible, no?, a dintre dels nostres petits pobles a Catalunya. I bé, sempre fem molt èmfasi en això que comentàvem anteriorment amb el Joan, no?, de que una Smart City no és, molta gent pensa que és una ciutat que implementa la tecnologia, i la definició no hauria de ser aquesta, hauria de ser una ciutat que implementa la tecnologia per a resoldre eficientment, econòmicament, per exemple, sostenible, en temes de sostenibilitat, els reptes que hi ha a la ciutat, és a dir, perquè la tecnologia aporta algun benefici vers altres tipus de solucions. Aquest voldríem que fos, diguéssim, el missatge que arriba als ajuntaments de Catalunya i que es genera des dels ajuntaments de Catalunya cap als seus ciutadans. A partir d'aquí, no sé si teniu alguna pregunta, tant per l'explicació que ha fet el Joan abans com el que he fet jo ara, o Joan, no sé si tu vols comentar alguna cosa. Sí, no, només no hi havia un altre slide d'això, després d'això, de la situació futura, no? La presentació que té per avui, aquesta era, ui, clar, està com barrejada, no? Clar, sí, la de... model futur, sí, però està, clar, està malament, no? No es veu bé. Sí. I segueix una mica, després, però, bueno, això és una mica el que has parlat tu també, de les ciutats de la City més alineades, sí, etcètera. Sí. Les polítiques de cada una d'aquestes ciutats, és massa detallat. Home, jo crec que això sí que podeu tenir, òbviament, com a documentació, sí, els hi podrem passar, vale? A més que sí, res, perquè potser era massa feixuc, però sí que aquest estudi en el que jo parlava al principi de la presentació és molt interessant, no? Perquè justament aquesta idea de Smart City, tan tecnològica, tant com que tot va sol, no? Tot és automàtic, realment de la realitat a la... De la teoria a la pràctica hi ha un salt molt gran, ¿vale? Però justament la sessió de dijous, ¿vale? Justament avui heu vist que tot és molta teoria i és com de dir, ai, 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 massa teoria, a veure què està passant aquí. Però justament la sessió de dijous veureu exemples pràctics amb tecnologia real, pràctica, existent, en la qual s'expliquen noves tecnologies a diferents actors, tots aquests àmbits que ha estat repassant l'Arnau, de mobilitat, d'energia, de més. I a més amb la presència i diguem, doncs, l'experiència de tres persones, de tres ajuntaments diferents, que us explicaran també projectes que han desenvolupat. Llavors, la sessió d'avui
sobretot era molt que entenguéssiu aquesta teoria, que jo crec que és molt important, perquè al final això d'introducció a les Smart Cities, després, si algú us diu, ah, sí, jo vaig veure un Smart City que no sé què, vull dir que sapigueu la teoria. I sobretot aquesta transició que està havent-hi molt a Europa cap a aquesta Smart Social City, val? Aquesta ciutat molt més centrada en el ciutadà, en què les necessitats del ciutadà estiguin cobertes i no tant a ficar tecnologies i que tot estigui sensoritzat i que tot vagi automàtic, no? Aquesta idea més simple, no? O més idealitzada del que ha de ser una ciutat, sinó que realment una ciutat és intel·ligent, sigui aquella que cobreix totes les necessitats del ciutadà i a la qual el ciutadà s'hi sent a gust. I aquest relat, sobretot, sempre amb el tema de la sostenibilitat de fons. Val? Sempre, no... O sigui, de fet, perquè us feu una idea, abans hi havia anys enrere, als 2000 i pocs, es parlava molt sempre de ciutats sostenibles. Molt, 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 molt. Era el concepte. El concepte abans era ciutat sostenible, però es canviava pel concepte Smart City quan va haver-hi doncs, aquesta gran explosió de lo que són sobretot els mòbils, els smartphones i d'aquest concepte smart que es va apoderar de tot. Jo crec que és molt interessant, sobretot, que conegueu la següent sessió de dijous on veureu exemples pràctics i on direu, ostres, això realment... Veureu una mica de tot, veureu des de coses que ja us podíeu imaginar o que ja intuïeu, però també jo crec que estic quasi bé segur i apostaria bastant a que veureu alguna cosa que no us havíeu pensat o algun tipus de tecnologia que està aplicada a un sector que no us havíeu imaginat. Val? Llavors, bueno, no sé si a partir d'aquí, a través del chat, no sé si voleu fer alguna pregunta concreta que pugui contestar qualsevol dels dos, l'Arnau o jo, o si voleu fer alguna última reflexió, com està fent també l'Oriol, no? També que... Bueno, està fent també alguna reflexió, alguna opinió, però vaja, no sé, a partir d'aquí, oberts el que digueu, justament hem volgut deixar uns minuts per d'hora per si volíeu dir alguna cosa i si no, doncs tancaríem la sessió aquí, com veieu. A partir d'aquí, el que comenteu. Sobretot recordar-vos això, que nosaltres, qualsevol dubte que tingueu fora d'aquesta sessió, a la bústia de smartcatalonia@gencat.cat podeu adreçar-vos a nosaltres i des d'allà derivarem a qui faci falta la petició, val? Perquè al final això és una estratègia grossa i és la bústia que tenim per poder atendre qualsevol tipus de petició. Sí, el dijous explicaré una miqueta també aquest projecte del laboratori, però si algú està interessat en saber una miqueta més o el laboratori al final el que és una eina per acostar, diguéssim, la innovació tecnològica catalana als municipis de Catalunya, és a dir, per divulgar el que s'està fent a Catalunya i les empreses, petites empreses que estan desenvolupant doncs, tecnologia aplicada a les ciutats de Catalunya i acostar-vos-ho amb casos d'ús, amb possibilitat de pilots gratuïts o pagant, etc. Si algú està interessat en aquests serveis de la Generalitat de Catalunya, doncs us agrairíem que ens contactéssiu via smartcatalonia@gencat.cat. Organitzem la reunió online, us expliquem una miqueta quines són les possibilitats d'assessorament que us podem fer i mirem com avançar. Hi ha una pregunta que comenta l'Esther, que és quin creieu que és el motiu de la menor inversió en els quatre objectius menys afavorits de l'avaluació dels ODS que comentava a la meva presentació. Un dels motius principalment és perquè hem vist que hi ha àmbits en els quals les noves tecnologies no són la solució. Són solucions que passen per altres. Altre tipus de mesures que potser són legislatives, però que no tenen a veure amb les noves tecnologies. Per exemple, tenim algun cas, alguns objectius, que és la reducció de les desigualtats, per exemple. La reducció de les desigualtats realment és un punt molt, molt crític, molt important, però les noves tecnologies poden tenir un paper, però realment passiu. Val? No poden tenir un impacte exageradament gros. Val? De fet, hem fet projectes en l'àmbit social i en seguirem fent, però sí que és veritat que, clar, reduir les desigualtats es tracta de dedicar recursos econòmics a on toquen, no? Es tracta de fer polítiques en les quals tothom tingui les mateixes oportunitats, però aquí la tecnologia
pot ser un facilitador, però en cap cas és determinant. Llavors, en temes socials és complicat, no? A vegades ens hem trobat, Joan, i al final la tecnologia pot ser la plataforma, però no deixa de ser molt impersonal. I justament els problemes Exacte. Socials el que necessiten és d'una persona subjectiva al darrere, etc. Llavors, gestionar problemes o problemàtiques socials, a vegades racials, de gènere, etc., amb aquesta impersonificació, no? I aquesta estandardització que actua la tecnologia, a vegades pot ser més contraproduent i, sobretot, culturalment també és complicat de justificar. Per això, moltes vegades, és on costa més dur a terme projectes, no? Perquè les justificacions o les pedres, diguéssim, pel camí són massa grosses i moltes vegades guanya més la part de la balança dolenta, diguéssim, que la bona. El que dèiem, no? Si s'aplica tecnologia ha de tenir sentit i ha de ser perquè és eficient, perquè és sostenible, perquè econòmicament és justificable i no pel simple fet d'aplicar tecnologia. Llavors, en temes socials moltes vegades sí. Queda claríssim. I l'altre motiu també, pel que comentaves, per exemple, hi havia l'objectiu de FAM Zero. L'objectiu de FAM Zero, per exemple, té poc impacte perquè no és una prioritat en el cas de Catalunya. És a dir, per sort o per sort, a Catalunya no hi ha un gran problema de fam. Penseu que això són objectius per a tot el planeta. Per tant, doncs aquí, doncs, òbviament, clar que hi ha molts països que la seva prioritat han de posar que la gent tingui algú que posar la boca cada dia, però en canvi potser a nivell de Catalunya no s'ha prioritzat tant aquest tema perquè no és dins de tots els temes que ha d'afrontar la Generalitat, no està en el primer pla i per tant per això no sorgeixen tants projectes. Val? Però vull dir, al final motius n'hi ha diversos, però sí que els hem analitzat una miqueta per entendre per què no sorgeixen tant. I el link de les presentacions, on descarregar les presentacions, això us ho faran saber més endavant, crec. Al final de la segona sessió els enviaran el link per descarregar les presentacions. Exacte. Vull dir que no patiu perquè jo, diguem, en l'espai que us passaran ja he passat la meva i els meus companys ja passaran les seves. Vull dir que amb això no patiu perquè ja està, les tindreu segur les presentacions. Però jo vull dir això, que sí que us convidem sobretot al dijous, perquè el Joan i jo avui hem fet una explicació més teòrica i més genèrica. El dijous s'aterra tot això, es parlarà de casos de pràctics dels municipis on potser alguns de vosaltres passeu o viviu i sincerament crec que és sobretot el més interessant d'aquest parell de jornades que organitzem amb la IAPC. Sí, estic d'acord. És a dir, no us quedeu sobretot avui amb la idea teòrica, que sempre la teoria, diguem-ho, suporta tot, sinó amb la pràctica, que són els fruits de la feina que hem anat fent durant aquests anys amb l'estratègia. Vull dir que, bueno, la petita part dels fruits que han generat. O sigui que sí que us animem a que dijous pugueu escoltar. Segurament aquí hi haurà el Martín Ferrer, segurament, no? Serà, Arnau? Sí. El Martín Ferrer, també de la Fundació Toscat, serà qui us acolli en aquesta segona sessió i qui d'aquí també donen pas a les tres persones, als tres municipis, als tres ajuntaments que també us explicaran les seves experiències. Ja us faig un spoiler. Res, bueno. Parlarem de Vilaseca, parlarem de l'Alta Segarra, de Calaf, sobretot, i parlarem de Mataró, també. O sigui que diferents punts del territori, diferents projectes completament amb diferents tecnologies entre ells. I aviam si guardeu una estona per venir i entre tots aprendrem de coses. Molt bé. Doncs res, que vagi molt bé. Us deixem ja anar a dinar tots i fins la propera. Molt bé. Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies a tots. Et segueixi escrivint. Vinga, que vagi bé.